Volem lluitar contra la corrupció, defensar els drets fonamentals de les persones, garantir la participació i la democràcia, apostar per la sostenibilitat i reclamar un finançament just. El 20 de desembre anem a tornar el somriure a la gent, anem a recuperar l'autoestima dels valencians i les valencianes, perquè podem fer-ho, perquè tenim un compromís amb el País Valencià, perquè és el moment.